mantega de cacau en pols, per tant, no és una substància pura, és una mescla. La classe de batxillerat de química i estem estudiant el procés de fusió entre substàncies pures i mescles. Quin és el procés que heu fet? Hem posat diferents coses a bullir per a veure si es podia comprovar la teoria. La teoria és que si una substància pura, quan comença el punt de fusió no canvia. Tu comences, fiques increment de temperatura però no canvia. Quins són aquests materials que heu utilitzat? Xocolata, explica'm. Primer hem ficat un vas de proximitat amb aigua destil·lada i on hem pogut comprovar que escalfant i escalfant passaven els minuts, però ha arribat als 100 graus centígrads i ha parat i quan començava a bullir ja, si estiguéssim més rato, es passaria a gas. Després, en la segona taula hem ficat aigua destil·lada amb sal, on el seu punt d'ebullició ha sigut més alt, ja que no era una substància pura, i encara que com li ficava més temperatura, continuava pujant i pujant, explicant novament el procés que no era una substància pura. I finalment hem ficat a escalfar xocolata, primer negre i després blanc, i que en molts xocolates el paper fica xocolata puro, però que està demostrat que no, perquè quan es començava a fondre era entre uns 23 i 30 graus, però continuava posant la seva temperatura. Totes aquestes pràctiques les heu fet per demostrar què? Per demostrar que una substància pura es fon a una certa temperatura i no canvia. Quan es fos el xocolata t'entra ganes de menjar-te'l? Sí, ara també menjarem el que ha sobrat. Molt bé, doncs que aprofiti. Merci.